Gràcies, senyora diputada. D'entrada, convidant-la a venir al Palau de la Generalitat. Aquest va ser el meu oferiment. I em va saber greu, perquè és que van venir tots els grups de la cambra, i em va saber greu perquè no fos vostè la que vingués, sinó pels votants que vostè representa. Perquè jo també vull explicar-los als seus votants, a través de vostès, què és el que nosaltres pensem. Per això em va saber especialment greu que l'únic grup de la cambra que no vingués a parlar, que no entrés, crec, en aquest clima general que estem treballant, que és difícil perquè venim d'on venim, però estem treballant amb una intenció de baixar aquesta crispació. Ho estem fent. I l'únic grup de la cambra que no ve a veure'ns, que no ve a veure el president de la Generalitat, el Palau de la Generalitat, Generalitat, de tots, són precisament vostès.